Aquesta nova proposta és molt antiga. És molt antiga i pot aconseguir un èxit aparent durant un període relativament curt, doncs probablement el d'esta legislatura, atraguent els sectors, diguem-ne, més convencionals, més tradicionals de la societat valenciana, gent gran, etc. I fins i tot això, al Partit Socialista, en termes polítics, li pot venir bé perquè és un target, el dels jubilats, en què hi ha molt de vot. Val?